El passat dia 11 de juny vam fer la primera sessió d'Europa Creativa Media respecte a Content Cluster. I com que la sessió ens va quedar molt llarga, us volem oferir la versió escurçada amb els millors highlights. Veiem-ho! Hola! Ja som aquí. Benvinguts, benvingudes, productors, productores i gent del món de la producció en general. No cal que sigueu productors executius, que ja en parlarem. Ens interessa productors delegats. Aquesta és la sessió tan esperada perquè el programa ha vingut amb retard. Ja som aquí. El propòsit de la sessió és... He anat parlant amb alguns de vosaltres aquí per passadissos online, a vegades passadissos més físics, del que venia, del que portava el nou programa. Es tracta d'això. Valoreu la sessió com una sessió de tirar l'ham, per fer-vos confiança, per pensar que teniu l'oficina i el nostre equip a la vostra disposició per aclarar els dubtes que vindran, perquè ja el menú avui va bastant carregadet. Hem intentat això, simplificar-vos la feina posant els highlights i després, diguem, fer una sessió d'hora, hora i mitja, més preguntes. Ara us informaré com foreu les preguntes, de manera que fos més prêt-à-porter. El traje d'alta costura sempre us el fem quan, sobre projecte, ens veiem a l'oficina. El passat 11 de juny havíem de començar explicant el context Europa Creativa Media i el llançament del programa. Veiem-ho. Ara sí, una mica, com us havia dit, el següent capítol és el context, el llançament del programa. Com li agrada dir la Lucía Recalde i el Martin Dawson, que són la presi i el vice, diguem, la directora i el segon on board de Media, la Comissió Europea, en Media, Europa Creativa, i per tant Media dintre Europa Creativa, no ha sofert una revolució, sinó una evolució. Els agrada dir així. A mi m'agrada més dir context que el papà, el Parlament i la mamà, la Comissió Europea, amb un metge que ha sigut el Consell d'Europa, han tret el part, tothom està bé, i la criatura ha pesat 2.440 milions, que està molt bé. Està molt bé perquè, ara ho veurem, Media, si fa o no fa, s'emporta pràcticament el mateix, només per Media, que en el programa anterior global. Desafia els límits és el tagline que han volgut push boundaries, que fan servir a la Comissió Europea. El programa és pel 2021 i 2027. Deixeu-me dir que aquesta presentació l'hem pres anant contra rellotge de l'equip Peter Andermatt i el seu equip de Mediadesk Espanya i que me l'ha traduït la Carlota Olmos ràpidament per poder-ho tenir a punt. Quan acabem aquesta part, us donarem un welcome package amb tota aquesta documentació, us ho enviem, vull dir que no patiu en fer pantallazos, ho tindreu. Què tenim aquí? Doncs com s'articula el nou programa 2021-2027. La columna central és Media, ara en parlarem. Tenim Cultura, que també augmenta el seu pressupost, fins a 804 milions pel període. Mantenen un percentatge, això dels programes germans. El cross-sectorial augmenta, no era tant, no eren tant pas 9, si us ho fixeu, el 9%, i li donen 211 milions. Si cliquem, per exemple, a Cultura, tampoc em voldria entretindre, us aniria a programa Cultura, perquè això és interactiu, per tant, us ho enviem, ho tindreu. Cross-sectorial... són les dues línies, simplement faig aquí un apunt d'espoiler. Tenen molta il·lusió per llançar tot el que han assajat en l'anterior programa amb idees pilot, que són les Innovation Lab. Tota aquesta transició al món digital des de part del món audiovisual. I per tant, la call es va publicar fa poc, aquí us ho posem, teniu 6,3 milions per Innovation Lab, aquest link és interactiu, per tant us portaria la convocatòria, i l'altra joia de la corona, que n'està molt orgullós de la Lucía Recalde, és aquesta dintre de cross-sectorial, que és cross-sector perquè no és ni cultura ni és Media, ni és audiovisual, és el que estan desenvolupant pel periodisme, conscients, no oblideu que és política europea, conscients que s'ha de fer alguna cosa contra les fake news,
la protecció dels freelancers per un millor periodisme digital, doncs tenen en perspectiva treure tres línies, de la qual la primera ja ha sortit, és aquest Journalism Partnership. Per tant, jo no entraria més amb aquestes dues altres potes i em concentraria en el... Tornem-hi. Mèdia. Tenim 1.400, ho faig gran, 1.427 milions. Pràcticament són els 1.700 milions que teníem en l'anterior programa, per tot el programa, però només per mèdia. Però clar, són 7 anys i amb més països que puguin venir. El percentatge l'ha intentat mantenir, 58%. Cliquem a mèdia, pum, pum. I, com us deia, en aquesta no revolució, sinó evolució, ho han agrupat les línies que ja coneixíeu, remodelades, ara en parlarem, al voltant de tres clústers. El clúster de contingut, que és la sessió d'avui, el clúster de business i el clúster d'audiència. Ja us despejo quins són els vostres... Pum, pum. Aquí, en el clúster de business han incorporat tot allò que va directament al model de negoci. Per tant, les iniciatives de formació en les quals podeu optar per formar-vos o aquelles que us formen van Talent and Skills. Han fet una gran labor de rebranding, tot ho ha fet un rename, per donar-li com treure-li la pols, bàsicament. Tots són noms i paraules nous. La línia de mercats, allà on vosaltres, i conec el sector, pel que esteu apuntat, coneixeu molt bé el Docs Barcelona i el Medimet, va en el Market and Networking, també remodelat. Cada un lo suyo, vosaltres això no us toca, però com que sou usuaris finals, és important saber que la convocatòria de Talent Skills Formació està, de la qual haurà iniciatives a les quals podreu participar-hi, mercats als quals podeu participar, i tenim European Distribution and Sales, perquè en la part de business han deixat l'esquema de distribució, suport automàtic i agent de vendes. En canvi, en la part d'audiència, tornem-hi, pum, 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 audiència, que s'emporta 48 milions. Aquest pressupost que veieu aquí és per l'any, eh? O sigui, jo us he donat el global, 1.400 i pico pels 7 anys, per mèdia, però el que esteu veient aquí, content, que ara en parlarem, 41.6 és pel work plan del 21, amb les línies que ara parlarem. El d'audiència, que ara en parlem, 48, i el de business, 64. O sigui, no, com que aquest document el tindreu, no us confongueu, eh? El primer slide és del programa pels 7 anys, 1.427. Aquest és pel programa present. Audiència va dirigit fonamentalment, pum, pum, aquí han col·locat Educació i la imatge, han col·locat els festivals, perquè és audiència, han col·locat Europa Cinemas, l'exhibició, ja ho sabeu, una convocatòria que té pràcticament un usuari confirmat, que és Arte, almenys va ser així en el darrer septemi, que és el subtitulat de contingut cultural, el que passa és que ara ho amplien a cultural, no només audiovisual, perquè el producte viatgi més fàcilment perquè té el subtitulatge arreglat. I sobretot, el gran canvi és que l'esquema selectiu d'un distribuïdor quan s'arrisca per una pel·lícula pensant en l'audiència, el renomenen Films on the Move. I per tant, l'esquema selectiu va aquí. O sigui, una part de distribució, que és business, pràcticament, que és reinversió de ticketing, va a business. Però l'audiència es queda a l'esquema selectiu. Simplement per posar-vos en context. Però ara veiem el Content Cluster. Content Cluster té 5 línies. Una ja la traiem de la d'Espahem perquè no arribaven a temps. No arriben a temps, que és la de videojocs. També l'han remodelat, l'han ampliat, volien que fos realitat immersiva, que tingués realitat virtual, realitat augmentada, labs, projectes que poden ser complementaris amb jocs d'animació, i per tant no arriben a temps, per aquest retard que hem acumulat, no oblidem que portem 6 mesos de retard, pràcticament, i no sortirà fins al desembre, que serà ja pressupost del 22. Ens en queden 4, per tant, de línies. Dels altres 4, en parlarem d'aquesta cosa que veieu aquí, que és el mini slate, però que no ens toca perquè nosaltres som un país gran de producció, i per tant aquesta no la veurem avui. Però en canvi, ups, avui veiem aquesta d'aquí, per ordre d'aparició, Order of Appearance, que es diuen els crèdits, el European Slate Development, amb 15 milions, que té el deadline 25 d'agost, tenim el Co-Development,
que és la tradicional, again, rename, perquè és el single project, però amb alguna operació de cirurgia estètica, que té 5 milions d'euros. Aquí diu proper anunci del termini, però tenim el deadline és 17 de novembre. Ho hem d'afegir, us ho passarem afegit. I finalment, on està el big money, que és TV online content, que en parlarem al final. O sigui, que són... Tenim, ara us estic fent una introducció, però després hi ha tres plats, eh? Primer plat, segon plat, tercer plat. Absolutament, l'1 i el 2 no són combinables. Si fos un cambrer, us diria o l'1 o el 2, a elegir. Però és combinable perfectament amb el main course, Big Money, que és TV and online content. Però moltes coses han canviat també en la manera de presentar les candidatures i les sol·licituds. Han obert una plataforma, FTOP, Funding and Tender Opportunity Portal. I us ho vam explicar a l'11 de juny. Fins ara, jo recordo perfectament, teníeu que anar al portal del participant. El portal del participant estava allotjat a l'agència executiva i llavors teníeu que entrar, i recordo que la nostra companya Natàlia Jiménez, que en sap molt, us atenia per fer-vos l'online de tens el PIC number, estàs en el portal, què estàs veient, qui és el teu LEAR, el legal representative, i us feia tot el tutorial. Això ho han canviat, perquè el plantejament ara de la Comissió Europea és tenir no les coses allotjades a diferents agències executives, en el nostre cas la de Cultura i Audiovisual, sinó que tot estigui dintre la comissió. L'agència continua agafant els projectes i seleccionant, però la Comissió Europea té tot el procés tancat allotjat a la seva plataforma, que és la plataforma Funding and Tender Portal. I ara anem a veure. Torno a agafar l'iPad, pum pum, Funding and Tenders, estic entrant. Heu de buscar Funding and Tender Portal, que és la Comissió Europea, posant a Google Funding and Tender Portal, per entendernos y los amigos, FTP, us porta en aquesta pàgina que esteu veient, Funding and Tender Opportunities. Llavors, com que ho tenen tot aglutinat allà, ho tenen tot, absolutament tot, inclús els 80.000 milions d'Horitzó Europa. Heu de crear el vostre programa. Llavors, aquí teniu tots els programes. Teniu un buscador, però aquí teniu els programes principals amb les seves sigles. Asylum, Immigration Integration Fund, Border Management, Custom Control, Digital Europe. Aquest és molt interessant perquè és nou i és tot el programa que han posat in place per permetre a totes les empreses, també les culturals, fer el salt al digital i, per tant, hi ha oportunitats. Però nosaltres ens centrarem, i a l'Erasmus, que és prou famosa, eh? Nosaltres anem a buscar a Europa Creativa, que és aquest, el CREA. El veieu? Molt bé. Doncs ara clico, pum pum, tachin. Aquí et surt, veieu, Creative Europe, quin és el propòsit? T'explica que té tres estrans, cultura, media, cross-sectorial, i de moment ja han publicat, veieu, 18 línies. Aquí, com que és un portal que no fa la diferenciació del cluster content, business content i tal, no ho trobareu per content cluster. Heu d'anar a buscar la convocatòria. I què hem recordat? Tres. Co-development, slate, TV online. I aquí ho teniu. Cliquem al desplegable i aquí surten totes. Les que han publicat fins ara. Han publicat 18 dintre d'Europa Creativa. Talent Skills, que és la de formació, la de distribució, el mini slate, que no ens toca. Anem baixant, baixant, baixant. Slate! Aquesta és la que tocarem. La veieu? I què us diu quan aneu en el buscador? Doncs que és un model que només surt una vegada, que té un deadline 25 d'agost, que es va publicar el dia 1, ara veurem quan estigui el formulari també sortirà, que és un lump sum, molt important, parlarem, lump sum, és menys burocràcia, millor per vosaltres, i doncs provem-ho, truquem, és Slate Funding. Després la veurem amb deteniment, eh? Però això és per el capítol de que us familiaritzeu amb el portal, perquè aquest portal ho conté tot, per començar. Veieu aquí que teniu un login, això és molt important. Ja el portal de participant que coneixíeu abans ja no funciona, per tant heu de tenir un login, us heu de donar d'alta per poder estar dintre de la plataforma. I una vegada esteu en el login, podeu registrar-vos, us demanarà el PIC number. L'única cosa que han conservat del passat és aquell número de 9 dígits, que és el PIC number, que us el demanarà. Si no el teniu, us el traieu. De tota manera,
I ara no us voldria confondre amb això perquè és com itxar per atràs. Realment és dir, hòstia, per demanar una subvenció tinc que passar per tot això. No us voldria espantar, perquè us faig el tast. Nosaltres a l'oficina també estem aprenent, la Maria, la Natàlia i jo, per poder assessorar els productors en el hotline quan es trobin amb una pedreta. Però la Comissió Europea, conscient que això no serà massa user-friendly, perquè hi ha molts formularis, tots els programes estan allà, us podeu confondre, ha publicat la tira de manuals. I això està en online. Tenim des de diapositives, us ho faig gran, això és com Art Attack, amb els rotuladors i tal, copyright Disney, com trobar funding opportunities. Hi ha manuals de com registrar pas per pas, és a dir, està molt pensat, per això és important anar amb temps, perquè us ho aneu fent. Again, és important fer el login, perquè si no, tot el que estareu fent és des de fora, i una vegada entreu al PIC number, és on podeu començar a rellenar qui sou i què és el que voleu. I llavors és, por favor, emitir una aplicació. Tot passa aquí dintre, és a dir, del principi al final, perquè fins i tot, si us donen l'ajut, al final fareu el seguiment de com està el primer pagament, el segon pagament, en el beneficiari, el vostre soci, etcètera, etcètera. Per tant, important, si no ho esteu, registreu-vos, feu el login i a partir d'aquí, qui tingui PIC number o qui no el tingui. Again, al final de la sessió us proporcionem manuals. Seguim amb Slate. Ara no és el tema de l'Slate, però és perquè veieu com funciona la plataforma. Aquí es diu Topic Description, Slate Funding. T'explica Show More, t'explica l'objectiu de la convocatòria. Molt important, no us desvieu massa de l'objectiu, ja sabeu. Transnacionalitat, diversitat, mobilitat de producte, produir i distribuir a nivell europeu, internacional. I aquí, Topics and Conditions. Topics and Conditions. List of Eligible Countries. La típica pregunta. I si tinc un soci de UK? Aquesta és l'estrent. Però el Call Document, si aquí clico a Call Document, ara no ho vull fer perquè ho tinc aquí preparat, surt el PDF de les guidelines, les bases, que és el que pràcticament, si ens ho demaneu, us ho enviem, el que tenim penjat a la website, el que la Maria Sol us està comunicant cada vegada que publica la notícia que s'ha publicat una convocatòria nova, on trobar, perquè heu de llegir. I llavors, aquí el tercer és on hi ha la proposta, aquí dintre de les condicions, una vegada cliqueu, ja entreu en la proposició, la part A i la part C es fa dintre de la website, i la part B és, us donen un formulari on heu d'ampliar, us en recordeu que sempre hi havia un annex al final que pujàveu explicant com era el vostre projecte, és a dir, que fèieu sobre formulari, tot el que us preguntaven amb l'extensió. I al final era els 10 megas on vosaltres posàveu amb Share Storytelling, el currículum, el propòsit, la visió del director, el visual approach, un link a Vimeo, el showreel, tot això va explicat aquí a la part B, però sota un template que us heu de baixar. Però us donen 70 pàgines, fins a un màxim de 70 pàgines, per defendre el projecte. Llavors, aquí, Stab Submission, ara no està il·luminada, l'Stab Submission, veieu, no està il·luminat perquè, us demano disculpes, han publicat el dia 1, ells ja estan contents, anunciaven el dia 1, la de Slate la va sortir el dia 1 o el dia 2, fins ahir va sortir, que era dia 10, la de Co-Development, però el formulari no hi és. Us prometo que tinc la Natàlia vigilant a cada moment perquè a la que hi hagi els formularis, dir-vos-ho, perquè no és el mateix poder rellenar sobre formulari que simplement a nivell teòric. El que passa és que el que parlarem avui us dona molta llum de per on van els tiros, perquè podeu anar treballant en brut amb les diferents 4 punts i estratègies que se us demana i que són valorables. Aquí encara no hem penjat les Frequently Asked Questions, perquè no oblideu que encetem programa. I aquí sí, aquí el Get Support. Tornem again. Si teniu algun problema, aneu a les oficines, perquè fins a moment que us seleccionin, són les oficines que us atenem. Però aquí hi ha preparat que hi hagi un Funding and Tender Portal Frequently Asked Questions, que és tota la gent que no s'aclara amb el portal. Podeu formular, escolti'm, no me valida el PIC number, no me baixa el formulari B. Again, és tot un work in progress, perquè no sabem, ho acaben d'inaugurar pràcticament, tots els programes han anat amb retard. Aquí tens un IT Help Desk per clicar, que és el típic Help Desk quan sabeu molt bé pel passat que hi ha algun productor
que decideix sotmetre la candidatura 2 minuts abans de l'hora i aleshores li queda penjat l'ordenador. Llavors, aquest helpdesk en aquest moment és molt útil per fer-los saber. Altre cop, el propòsit d'aquest capítol era que us familiaritzéssiu amb els ajuts. Ara tornem enrere perquè veieu que hi ha les altres línies, les Talent Skills, ens hem quedat amb Mercats, Networks, Innovation Lab, que hem anomenat, que és on hi ha oportunitats, el Film Education, Co-Development, va sortir pues, ahir o... Ells posen Opening Date 1 de juny, Deadline, tachin, 17 de novembre. A les 5 de la tarda, han canviat el deadline, ja no és a les 12 del migdia, tots els deadlines és a les 5 de la tarda. Us dona més marge, perquè així sempre jo us demano que tingueu com 5 o 6 hores per aclarir per aquella angoixa de que no me dau el acuse de recibo. Una de les tres línies que us vam oferir el passat 11 de juny és la del paquet de projectes, Slate Funding. Aquí, un resum. Coses que heu de saber. Primera cosa, elegibilitat. Qui es pot presentar a Slate Funding? En el formulari que heu vist, el Funding Tender Portal. Doncs una empresa que sigui europea, això ja ho sabeu, que sigui independent. Ull, perquè la lletra petita ha variat lleugerament el percentatge de llibertat. Tots vosaltres que m'esteu veient i en aquesta foto de família sou independents. Però ha variat el percentatge, degut a la directiva de mitjans audiovisuals, ja sabeu, els nous players, Netflix, HBO, etcètera, etcètera, sobre el percentatge de què fa que sigui una empresa independent. Per tant, mireu-vos-ho bé, deixa molt de marge, però sobretot no tingueu un 50% de l'accionariat en mans de broadcasters, canals generalistes o coses per l'estil. Vull dir, està explicat. No tindrem això. Independents, europeus... Ah, primera sorpresa! No ho he sabut trobar. Ho he preguntat contra rellotge a l'agència. En l'Slate, i si no surt, no està, però a mi m'ho van dir hash-hash quan em passava la informació, han eliminat el requisit de que l'empresa de Slate Funding tingui que tenir un registre de 36 mesos al registre mercantil. Per tant, ens podem trobar, i ara ho veureu per què, amb empreses molt veteranes o molt noves. No importa quant de temps porten registrades en l'epígraf productora audiovisual, perquè, no, evidentment, en el peak number heu de sortir com productora audiovisual, no em sortiu com embassadora de huevos, heu de ser productora audiovisual. Però allò, el timing, allò que sempre veniu a l'oficina, és que, hosti, és que em vaig canviar de nom, tinc que anar al registre, perquè jo acabo de sortir, em vaig fundar, no m'arriba, només tinc 10 mesos. A Slate eren 36, ho han tret. I és veritat, per què? Perquè el que volen és realment donar una empenta a l'empresa. I us he dit que la bona notícia de Slate Funding és que no variava massa. Slate Funding, europeus, els registres s'han eliminat, que sou independents, us continuen demanant tenir 3 treballs que hagueu produït vosaltres, en el qual tingueu el vostre crèdit, fins i tot, de productor delegat. Altre cop, no em jugueu amb el productor executiu o amb el productor associat. Assegureu-vos que sou o l'únic productor o que teniu el crèdit de productor delegat per la part que us toca. Llavors, busqueu 2 treballs. Però què ha canviat? Que han obert el període d'on teniu més on escollir. Podeu anar fins a Copyright 2014. I l'estrena pot ser d'aquell currículum de l'empresa, perquè són 2 treballs, pot ser des del 2014 fins ahir mateix estrena Botswana. És a dir, trieu el que us vagi millor. Es tracta de proporcionar a l'agència que 2 d'aquests treballs, cada un d'ells s'ha distribuït a 3 territoris internacionals. Evidentment, no compta Espanya, internacionals. Llavors, com que una de les evolucions del programa és posar, que això no estava a l'anterior, en el mateix nivell les plataformes i els broadcasters, abans havia cert desavantatge respecte a les plataformes, però com que ara estan igualats, teniu una opció, anar amb un treball previ, us demanen 3 territoris, i aquests 3 territoris són 3 broadcasters habituals, Arte, Wiley i Canal France Television. Ho teniu, model tradicional, linear. Però pot ser en plataforma. I la plataforma, fins ara, era molt picky respecte
Què deien els contractes? Si teniu un contracte amb plataforma que tingui territoris inclosos, ja us serveix aquell treball. Tres territoris amb un contracte. S'entén? Repetimos. Si teniu un producte que l'heu venut a tres canals broadcasters diferents, us demanen un contracte per cada territori, per tenir aquest producte acabat. Però us demanen un segon, que poden ser... Podeu barrejar, podeu barrejar el sistema broadcaster i el sistema plataforma, però en qualsevol cas, si tireu per plataforma, amb un contracte per treball, si el contracte ja inclou les tres zones geogràfiques o tres territoris i ho podeu demostrar, ja esteu. El diferencial és que no només els hi val el contracte signat des de Copyright 2014 fins al dia abans d'entregar la sol·licitud, sinó que realment ha hagut un release, un streaming, un download, un upload, un theatrical de facto. És a dir, que el públic ho ha vist. Si no, no serveix. Un contracte per si sol. Heu firmat amb Netflix, esteu la mar de contents, però Netflix no sap quan ho pujarà, perquè no veu la finestra. Per motius X. Es demora. I no ho teniu, no vol dir que no ha arribat al públic. Si no ha arribat al públic, d'alguna manera no serveix. Lletra petita. Lletra petita, si voleu, ho busquem, és no s'admeten els festivals. Ha d'haver-hi un... El festival, entès, com que pagueu, ho cobreu un fee, no es considera un contracte comercial. Hi ha festivals que pagueu, hi ha festivals que pagueu per passar la pel·lícula i altres que no, segons interès. Els festivals no s'admeten. Més coses. Tenim una pregunta. Tenim una pregunta de Zabriski. Sí? A veure... Em surt aquí. És aquí on tinc que clicar jo perquè soni la pregunta de Zabriski? Hola, Àlex, sóc el Carles Torres de Zabriski Films. O no? Ara mateix sóc al Festival de Màlaga i no puc assistir a la sessió, però t'agraeixo l'oportunitat de poder-te fer una pregunta. Ah, sí? El meu dubte és respecte al track record del productor que ha d'acreditar haver estrenat dues pel·lis en tres països fora d'Espanya. El que volia saber és si amb un sol contracte de venda on el territori sigui worldwide s'acceptaria sempre i quan puguis demostrar que s'ha estrenat a tres països com a mínim. Ho pregunto perquè anteriorment calien tres contractes diferents i sembla que això ha canviat. T'agrairia doncs, que em poguessis explicar amb aquest sol contracte worldwide amb prova d'estrena a més de tres territoris seria suficient i seria acceptable. Moltes gràcies. Gràcies a tu, Carles, perquè em consta que et vaig dir que havia de sessió, que estàs de jurat, a més amb la Valerie Inicia a Màlaga, i per fer l'esforç de fer la pregunta. Però es veu que me l'has fet mentre jo ho estava dient, perquè a més sé que més sempre pels passavisos me l'has fet, no només pel practicante, sinó per altres treballs, per tot el sector que hagi col·locat. No sembla de parlar de Netflix, podem parlar d'altres plataformes. Doncs ja te l'he contestat, veurem que a TV Online això no ho permeten, perquè és un altre, i ho veurem al final, però a Slate podeu anar amb l'elegibilitat. És més, jo us diria que quan presenteu el contracte amb la plataforma, si aneu per aquest camí, poseu fosforito i remarqueu les zones geogràfiques que us posa el contracte. Netflix té com 14 models de contracte diferents, però podeu highlighting les zones geogràfiques. Hi ha un model que diu worldwide, todo el mundo, i altres que diu les zones geogràfiques com Middle East, Latam, Àsia, Oceania. Ho feu, perquè ja són territoris. Sí, sí, he contestat. Ui, això funciona, Això funciona. Diu l'Àngel Colom. Bon dia. Tenir projecte volia dir tenir ja el soci europeu tancat o només guió Bíblia? Doncs, Àngel, em permets, te la puc contestar ara, però és que així em trenques l'storytelling. La deixo aquí i te la contesto d'aquí res. Ui, tenim més. Hola, Meritxell, Traveling Films. Volia fer una pregunta potser molt d'ABC. Diferència bàsica entre European Co-Development i European Slate Development. Ah, bueno, és veritat, a vegades peco, com que sempre treballen en la mateixa matèria prima, me n'oblido d'aquest percentatge de gent que mai ha demanat mèdia. És ben fàcil. El Co-Development demanes per un projecte. Slate Funding demanes mínim tres projectes. És o un paquet o vas per un.
Sempre aconsellem anar per un, perquè tu treballes el projecte artísticament, i ara parlarem, quan acabem de Slate, parlem de co-development, però Slate és un paquet on es valora la part industrial, la perspectiva d'empresa i la coherència del paquet intern de tres projectes, de tres a cinc projectes i un curtmetratge extra. Pam, pam. L'Amanda Beluís, hola Amanda, diu, bon dia, entenc que només podem presentar-nos a Slate o a Codevelopment, correcte? Ui, veig una altra del Carlos, a veure, hi ha un WhatsApp del Carlos, de Carlos Fernández de Filmax. Ui, això és Carlos Fernández, Filmax. Pues a veure... Buenos días, Alex. Soy Carlos Fernández de Filmax. En primer lugar, muchísimas gracias por este encuentro que estás haciendo, que es de gran ayuda. Mira, como no podré estar toda la presentación, me gustaría dejarte dos preguntas que tenemos duda. Mira, una de ellas es saber si dos empresas vinculadas, o sea, pertenecientes al mismo grupo, se pueden presentar a dos subvenciones o a dos convocatorias distintas. Por ejemplo, una que pudiese aplicar a la European Slate Development y otra, por ejemplo, pudiese estar en TV and Online Content. Luego quiero hacerte otra pregunta. Es si se puede presentar una empresa a la European Slate Development si tiene en proceso una subvención del Slate Funding, otorgada en el año 2018 y que, por lo tanto, aún no está justificada y cerrada. Muchísimas gracias, Alex, y felicidades. Gracias a ti, Carlos, hombre ocupado. Me consta que está Gemma por aquí, pero bueno, la he visto. Pero gracias por hacer la pregunta. Amanda, pues va una mica encadenat. Carlos tenía dos en una. Són coses separades. En el cronograma, el development és gestació. I, per tant, esteu conformant el bebè, ja veurem els mesos que dura la panxolina del productor. I TV Online Programming és una altra història, perquè us demanen tenir un finançament in place i ja esteu en rampa de salida perquè l'avió despegue. Per tant, efectivament, podeu presentar-vos amb dos projectes diferents, un per desenvolupar, bebè nuevo, i uno que lo tengo muy adelantado para televisión. Però en el cronograma pot ser el mateix bebé que habéis desarrollado ha crecido positivamente a nivel internacional para broadcasters y para plataformas y pedís el TV online y es compatible perfectamente. Sí, sí, sí. Y la segunda pregunta, Carlos. Sí, sí, ciertamente. Hay letra pequeña en Slate. Vamos a ver, lo puedo decir. No quiero ahora volver a mover el cursor. Todos aquellos que tienen Slate en curso del año 2020 no pueden presentarse a 2021. Y la regla que ponen es, desde que firmaron contrato en el 2020, pandemia, debe haber transcurrido un año. Y, por tanto, como firmaron contrato por pandemia, etc., en noviembre-diciembre de 2020, el deadline es 25 de agosto, no llega. Eso es una noticia positiva. Per tots vosaltres. Estava parlant el Carlos, disculpeu. És una notícia positiva per tots vosaltres, perquè de sobte totes aquelles empreses europees, també les espanyoles, que van treure Slate en el 2020, no es poden presentar a Slate, perquè suposa que l'estan rodant i, per tant, en canvi, sí que es poden presentar perfectament a Single, a Codevelopment, al que va el 17 de novembre. I formulant la pregunta del Carlos, que va més enlluny, perquè el Carlos no va tenir, el Filmax no va tenir Slate en el 2020, el va tenir bastant abans. Quines són les regles que apliquen? Sempre ha sigut el mateix, que com a mínim el 50% de l'Slate hagi entrat en producció o que hagi passat any par, any impar. És a dir, has de deixar un any de descans abans no demanes el nou Slate. Això sí, podeu sempre demanar singles. Això són estratègies que us ho diem a l'oficina. Vull dir, no té més. Jo crec que he contestat tant a l'Amanda com en el Carlos de Filmax. Gràcies, Carlos. Més coses. Pum, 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 pum. Que no em deixi... Ah, important. Aquí us ho tinc que ensenyar, perquè és la pasta. És a dir, us he explicat l'elegibilitat, la pasta. I abans de la pasta, per arribar a la pasta, què es jutja? Què és important? Som-hi.
activitats elegibles, pam, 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 ethics, observatori, capacitat, avaluació. Atenció, que és important, perquè us ho jugueu, hi ha quatre criteris, que és rellevància, veieu? Rellevància, 35 punts. Tenim la qualitat i contingut de les activitats. Tenim el project manager, management, 20 punts. I disseminació. Aquests quatre criteris es repeteixen a totes les convocatòries, però heu d'entendre què hi ha al darrere de cada un. Curiosament, la novetat de Slate Funding, igual que Co-Development, és que si no arribeu a 70 punts de 100, esteu fora. És a dir, l'agència és conscient que ha dificultat el camí per alguns llocs, però l'ha facilitat per altres. Però, clar, el que no vol és tenir que avaluar projectes, que de fet els avalua tots, que són elegibles, a tenir-los en llista i patint si no arriben al que ells denominen un tall de qualitat, que fixen en 70 punts. Aquests 70 punts els podeu treure dels quatre criteris sumant. Però jo, llegint la lletra petita, us voldria destacar el següent. I és, ja pensant en els candidats, que us conec. Què hi ha de nou en el programa? Again, evolució, no revolució. És que la Ursula von der Leyen ha obligat a tots els programes, a totes les comissions, a col·locar uns components de sostenibilitat, de gender balance i de cross-border. I, per tant, mirem rellevància què diu. Us donen 35 punts. Déu-n'hi-do, és un terç del 100. Però mireu B, C i D. Us demanen. A B és molt fotut, perquè hi ha una mirada en Slate Funding, el paquet de projectes de Slate Funding, que són de 3 a 5 projectes més un curtmetratge extraordinari. Us diu la capacitat d'establir connexions amb gèneres, formats, plataformes, amb talents emergents o nous territoris, la vessant cross-border. Per tant, aquests nous territoris, a Co-Development ho diuen clarament, té a veure amb low-capacity countries. A Slate ho fixen només com a new territory. És a dir, que si vosaltres en el passat heu coproduït amb França i Itàlia, valoraran molt més que aneu a coproduir amb, let's say, Alemanya, perquè és nou per vosaltres. A Co-Development van més lluny. A Co-Development estan parlant directament de que vosaltres us donaran aquests 10 punts si coproduïu en països de baixa capacitat de producció. Per tant, ojo, per aquí van 10. De 100, aquests 10 vol dir que el tope, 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 per aquell que no tingui aquesta novetat amb la coproducció, es queda amb 90. Però hi ha més encara. És que adequació a les estratègies presentades per assegurar un respecte al mitjà ambient. És a dir, des de dos vessants, què fa la vostra empresa per cuidar el medi ambient i què fa el projecte per se. Per tant, esteu molt atents a totes les conferències, que és el trending topic ara, de Green Deal, des de manuals de bones pràctiques, calculadores d'emissions de carbono, participacions a fòrums, coses innovadores que apliqueu a la vostra empresa i en el projecte. Perquè, clar, us ho van 5 punts. Evidentment, aquí poden posar 4, poden posar 3, poden posar 1, poden posar 0. I, finalment, ara ja és mandatori. Aquesta mirada, que és molt més àmplia que el gender balance, és la mirada d'inclusió, diversitat i representativitat. I aquí us dic, ho que veig a la bola de cristal, no és tant tenir una directora o guionista, sinó tenir caps d'equip i el pes que tenen tant en el projecte com a la vostra empresa. Jo diria que decision makers, i que ho pugueu explicar, que tingueu trajectòria. Si això ho arrodonim, que és nou talent. Imaginem que sou productors d'aquí i us heu fixat que hi ha un nou talent perquè descobriu a la Cristiana Monguiu de Romania. Oli en un llum. Això és el que hi ha aquí darrere. Que no és obligatori tenir-ho. Però clar, si no ho tenim, si no puntuem prou alt, ràpidament del 100, baixem a 90, baixem a 85, baixem a 80. El que vol dir que la gran baralla, on tothom estarà barallant-se, és en aquest segment de 70 a 85. Per tant, heu de ser molt curosos amb les altres estratègies, que és on en sabeu, sens dubte, que és la qualitat de contingut d'activitats, que en donen 30. 35 la primera, qualitat de contingut d'activitats.
I aquí sí, aquí és allò que ja coneixíeu. És la innovació, la narrativa, la idea, els giros de guió, com penseu en l'audiència, el potencial que el treball viatgi, les audiències potencials, el transnational appeal que es parla. 20 punts al project management, que bàsicament aquí és on us fixeu en explicar l'estratègia de development. Amb això teniu la mà trencada. Usualment els productors aquí puntuen sempre molt alt perquè saben perfectament què és el que tenen que fer. I aquí sí, la gent en l'anterior puntuava fluix, que és la disseminació, que s'entén l'estratègia de màrqueting i del plan de distribució. Aquí ha hagut un viratge. En els passadissos de l'agència se'ns diu que volen puntuar menys un copy-paste d'una estratègia estàndard i, en canvi, valorar molt més, i aquí està explicat, el valor de coneixença que teniu vosaltres sobre el públic al qual aneu dirigits. Que podeu explicar molt bé que el vostre producte coneix molt bé l'audiència a la qual veu dirigits i, per tant, coneixeu perfectament l'estratègia que heu d'aplicar per arribar-hi. Llavors, aquí els punts, 70, mínim, sobre 100. Per sort no han establert un criteri mínim per criteri. Imagineu-vos ja que tinguéssiu que treure 15 punts a cada criteri per continuar en el joc. Això ho hauria complicat molt. O sigui, com veieu, l'individual threshold no aplica. Però, lletra petita, com que tothom, com us he dit, ho veig a la bola de cristal, es barallarà en el segment del 70-85, per entendre'ns, ja preveuen, ells mateixos ho han vist, que pot haver-hi empat. I, per tant, què passa quan empaten dos dossiers a nivell europeu? L'element que desempata és el criteri... Pum, pum, pum. Deixeu-me... Vaig més ràpid per aquí, Perquè ho havia guixat. O sigui, a igualtat de condicions, qui desempata és el que tingui més punts sobre... Ara estic perdent aquells minuts preciosos que després em faran falta. Però bueno, és que ja mireu-vos-ho. Sobrepassa qui guanya amb rellevància. Qui guanya amb rellevància passa a la següent fase. El següent criteri, curiosament, és disseminació. I si empates, ho dic de memòria, O sigui, agafeu-ho amb... Ho dic de memòria. Si empateu amb disseminació, aneu a qualitat de contingut i activitats. I si empateu amb qualitat d'activitats, allò ens ja queda per project management. És important que llegiu la lletra petita perquè heu de filar prim en cas d'empat. S'entén, no? Perquè això al final és un llistat. Molt bé. I ara sí, us havia dit com anem de temps. Són i 56. Ui, ja porto 10 minuts. Ja us he dit que era feixuc. Aquí, tachin! El paquet de projectes. Teniu aquí, us ho puc fer més gran... entre 90.000, que és el menys que podeu demanar, i 510.000. Han augmentat veritablement el pressupost. Us torno a recordar que podeu fer preguntes. A veure si hi ha per aquí. Bon dia. Àngel Colom, el tenim pendent, correcte. Ah, mira, Distinto, Míriam, Mr. Gerard Marginedes. Hola, Àlex, una pregunta. Es valora positivament haver justificat un slate anterior a l'hora de demanar un nou slate? Sí, aquesta pregunta la puc ficar. La pregunta de la Míriam és, es valora positivament haver justificat? Evidentment, evidentment. És a dir, la política de media és donar-vos eines on desenvolupeu i porteu on port les criatures. I sí, hi ha alguna cosa i no surten endavant, no passa res. Us fan confiança i podeu tornar-vos a presentar, No esteu una llista negra. Però, clar, enforteix el brand de l'empresa. Aquí us puc explicar, no està garantit mai, però hi ha empreses que tenen una certa continuïtat i, per tant, van creant un brand, no us puc dir noms, perquè aquí tothom ens esteu veient, però que construeixen un brand i, per tant, van progressant. I a vegades no els hi donen, Això ha passat. I per contra, gent que ha anat molt bé, que no ho ha fet, que li han dit no, i de repent, o sigui, que no ha pogut anar a bon terme els projectes i finalment ho ha tret. En tenim pendent la pregunta. Ui, veig aquí un WhatsApp de Polar Star. Sí, tinc que clicar, no?
Polarstar, la Marieke van der Selar. Hola, Alex, soy Marieke de Polarstar Films. Quería preguntarte si aplicas para un slate y incluyes una serie y al final solo sabes financiar este proyecto que estaba intencionado como ser serie, si solo sabes financiarlo como un one-off, ¿qué pasa? Yo hablo en el caso de documental. Y un poco sobre la misma línea, si incluyes un corto en el paquete de slate y al final no encuentras más financiación para este corto, ¿qué pasaría? Muchas gracias, adiós. Buena pregunta. Te contesto en un minuto, Marieke, porque me acabo con el dinero, que es lo que... Y tiene que ver, ¿eh? Tiene que ver. Presenteu un paquet de projectes. Again, slate funding, mínim 3 projectes, que pot ser de mateixa índole, 3 documentals, 3 ficcions, 3 sèries, o pot ser mixto. Trieu 3, 4 o 5. I a més, voleu fer un curtmetratge. Com funciona pels que mai heu fet mèdia o el curtmetratge? A igualtat de condicions, us puc assegurar que optaran per qui col·loqui el curtmetratge. I si el curtmetratge el dirigeix una noia, evidentment jove talent, ja millor que millor, perquè això no està escrit, però ha funcionat així, perquè es tracta de connectar els joves talents amb la indústria, l'Slate. Aleshores, en aquest nou combinat us donen més diners. Per què? Perquè fins ara els diners eren fins a 200.000, mínim eren 90, i ja està. Però és que ara podeu arribar fins a 510.000, perquè han estipulat una parrilla de co-development per cada un dels projectes que feu. Si trieu 3 projectes, per cada categoria, si és diversa, us anireu sumant. I, de fet, en el FTP que heu vist, al final hi ha un calculador, quan aneu a Slate Funding, de què puja el que demaneu a la Comissió Europea. És un lump sum. Un lump sum que porta tots els projectes que presenteu, 3, 4 o 5, amb els gèneres. I són one-off d'animació, 55.000, una sèrie d'animació, 60.000, us ompliu, un one-off de documental, 30.000, una sèrie creativa de documental, 35.000, un one-off d'una ficció llarg d'un pressupost inferior a 5 milions d'euros, 45.000, que serà la cosa més habitual per nosaltres, però clar, com que Europa és diversa, pels pressupostos de més de 5 milions, 60.000, i ara sí, per les sèries de ficció amb un pressupost petit, de menys de 5 milions, 55.000. Les sèries intermitges, que són les que acostumem a fer nosaltres, entre 5 milions i 20 milions, 75.000. I finalment, el Big Money, que és el que, i com veieu, aquí hi ha una mirada molt comercial cap a les plataformes, aquell que es presenti i desenvolupar una sèrie de 20 milions d'euros, que evidentment ha d'estar coproduïda, 100.000 euros. I a més, 10.000 pel curtmetratge. El curtmetratge no és development, és producció. I té unes condicions molt, molt, molt concretes. I ara recordo la pregunta de la Marieke. Llavors, empaqueteu això i aneu sumant. Tinc una sèrie de ficció, 100.000. Tinc un one-off de ficció per cine de menys de 5 milions, 45.000, 145.000. I tinc un documental one-off 30.000, 175.000. I el curtmetratge, 185.000. Aneu amb 3 projectes de curtmetratge. Calculator, 185.000. És un lump sum. Què ha canviat? Que ja no hi ha ràtio de cofinançament. És així. Pregunta consultada avui amb la jefa de l'agència, Contrarrellotge. Dic, oye, aquí tienen que tener ratio de cofinanciació. Se habló de un 70%. Havia augmentat. Saps? Normalment anem a 50-50, us en recordeu. A Slate Funding això ha canviat. És ajut industrial. Us donen l'empenta. Per tant, us feu, empaqueteu què us ho demaneu, per quins projectes, i endavant. Es demana ràtio de cofinanciació? I em diu, no, és un lump sum, els hi fem confiança, oblideu-vos del ràtio de cofinanciació. Això sí, es valorarà que a la resta de projectes, els projectes tenen una mica de finançament, una mica, però no diuen quant, pot anar sense, a cada projecte. El que vol dir que seria desitjable, i això ens ho han filtrat, que tinguéssiu, de tot el development, un 20, un 30% de cofinançament. Si aneu a zero, que només demaneu el 70, tot el lump sum i no teniu res, difícilment, perquè us demanaran, i això no ha canviat, els balanços fiscals, etcètera, etcètera, i veuran la vostra capacitat financera. Però ajuda moltíssim, perquè ja no heu de patir que els bebès que van, els trillizos o els quatrillizos que van en aquest embaràs de development, tinguin tots
el mateix pes econòmic. Com sempre diem, que un tiri bé la moto, l'altre vagi tirant, etc. Em sembla bastant positiu perquè és ajut empresarial. Això és veritat, filaran més prim en la vostra capacitat d'internacionalitzar aquests projectes. I ara sí, contesto la pregunta de la Marieke, perquè ara sí que em va bé. Marieke, és molt simple. A ti te hacen confiança para que gestes, para que desarrolles. Si tu llegas a desarrollar, tu desarrolla bajo máximos. Y entonces debes comunicar en qué momento cambias, porque lo que se suponía que era un documental acaba siendo una ficción, lo que se suponía que era un documental one-off te da materia para 4 capítulos y es una serie, y por tanto debes comunicarlo y ellos rápidamente, cuando tengas que proceder, si eres seleccionada, al segundo pago, van a ajustarte en función de lo que presentes en la justificación. Pero es posible, el desarrollo es posible, pedir niño y que te salga niña. Por tanto, nada que decir. Y en cuanto a cortometraje, sí, eso es importante. Como el cortometraje es a la producción y tiene las reglas propias, es decir, podéis entregar solicitud y al día siguiente ya podéis rodar el cortometraje, la regla principal es que sea de nuevo talento, ¿eh? Prácticamente la primera, segunda cosa que hace ese realizador o realizadora, que lo habéis pillado porque es nuevo talento. Tenemos experiencias, ¿eh? Valerí y Miriam, distinto, Inicia, lo han hecho, es decir, eso funciona. La limitación que te ponen es que esos 10.000 euros que te entregan en el paquete de proyectos, como máximo, pueden suponer el 80% del coste de producción de cortometraje. Eso significa que tú debes buscar otras fuentes de financiación para hacer un cortometraje apañadete, pero que el tope, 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 me debes producir el cortometraje por 12.000. Bueno, David, veig que no t'animes. Sí, estàs! Ole! Pensava que aquestes alçades que ens coneixem era prou sexy com perquè amb el teu savoir-fer ens deleitis. No sé la pregunta, eh? Amb tots vostès, Miyagi, David Matamoros i moltes altres empreses. Hola, bueno, en principi moltes gràcies per aquesta fantàstica presentació. He vist que el Carlos Fernández ha entrat a fer una pregunta i jo no podia ser menys. Aleshores, res, només preguntar-vos que amb altres edicions del programa d'Europa Creativa, el que veiem és que la comissió valorava molt el finançament previ que portaves dels projectes. I em preguntava si això seria una línia a continuació, és a dir, si els diners que demanem són més finalistes o si són una mica més oberts perquè hi hagi projectes que estiguin menys desenvolupats. Molt bona pregunta, molt bona pregunta. En general, i ara entraré amb el co-development, en general veiem que fan un giro cap a la comercialitat i donant més canxa a les plataformes i que, per tant, els projectes, evidentment diversitat, autorals, etcètera, etcètera, i que, per tant, faciliten l'empuje sobre teoria que li donen al productor perquè s'hi pugui presentar Slate, més temps per seleccionar el seu currículum, etcètera, etcètera. Però a la pràctica, com que et donen un lump sum i et fan confiança, una vegada et seleccionen, que et donen... Difícilment a Espanya trobarem un productor, bueno, possiblement n'hi ha un o dos, que pugui presentar el development de 5 sèries de 20 milions, perquè vol dir que són sèries, està posant, desenvolupant per 100 milions, o sigui, produint per 100 milions i desenvolupant per 500.000, o més. Si estem bellugant que estem donant molts diners a confiança, jo crec que faran una repassada en els balanços fiscals. N'estic convençut. I per tant, si aquesta és una opció, però l'altra és que els projectes ja estiguin finançats. I per tant, ja no passeu per l'examen del balanç fiscal. I que estiguin finançats mínimament. I també en aquesta sessió de l'11 de juny us vam oferir informació sobre l'ajut de Co-Development que es tanca el 17 de novembre. Veiem-ho. Al Co-Development sí que li han fet molta afaitada. Ja sabeu que sempre ha hagut la llegenda oculta que es carregava en Co-Development, perquè era car, perquè molts dels nens, again, no arribaven a bon port, perquè no hi havia un ràtio d'èxits, perquè al final es convertia en un ajut bilateral entre el país membre i Brussel·les i no hi havia aquesta col·laboració. I ara han decidit no. El Development volem, encara que no sigui un ajut industrial, que sigui a projecte, que siguin projectes dels quals puguem estar orgullosos, comercialitat. Comercialitat ben entès, la comercialitat europea. Festivals, pel·lícules de la Susan Bier que arriben a l'Oscar, la nominació a l'Oscar,
Pel·lícules que estan a la Berlinale i a Cannes, per cert, felicitats, pel·lícules com Libertat, felicitats pel Sergi, aquest tipus. Pel·lícules que no sabem com sortirà el nen, però quan se plantegen tenen aquesta mirada i ho volen des d'origen. I des d'origen què demanen? Que ara, si no sereu elegibles, és el gran canvi, no sereu elegibles si no teniu el codesenvolupador. Heu de tenir signat abans d'entregar el dossier un codesenvolupador d'un país mèdia, que no ha de ser espanyol, clar, que alhora serà beneficiari de l'ajut en el ratio que vulgueu, com que el tope són 60.000 euros, és un lump sum, aquí sí, amb co-development és 50%, aquí heu de tenir l'altre 50%, per tant, si aneu a per 60, heu de tenir 60.000, bé sigui de l'ajut de l'IFEC, diner propi, etc. Però heu de fonamentar-ho. Podeu anar sense res, també, a confirmar. Una altra cosa que no us he dit, que és de les late funding i el co-development molt interessant, és que han eliminat la categoria de país gran, país mitjà. O sigui, fins ara sempre ens barallàvem amb els països escandinaus, amb el Benelux, a l'Europa industrial, bàsicament, i això provocava que nosaltres estàvem a la cua dels quatre, bueno, dels cinc, ara quatre, països grans, perquè teníem menys punts per accedir. Ara ho han eliminat. En aquest cas, els que pateixen són el Benelux, Escandinàvia, que estan igualats a nosaltres, perquè no hi ha aquesta categoria. L'única categoria que mantenen, aquest cross-border aspect, again, política europea, és donar una mà en els països petits, que estan delimitats i que són en categoria A, categoria B, perquè dintre dels països petits fan categoria A, categoria B, que són pràcticament una vintena. En la categoria A, dintre dels petits més grans, o sigui, amb el de Morillos de arriba, amb el de Morillos de abajo, tenim Grècia, Polònia... tenim algú? Sí? Podria ser? No. És que a vegades pot entrar... No us oblideu, el Zoom està obert per vosaltres, podeu saltar en algun moment i veure el micro. Jo ara en pantalla estic veient a la meva estimada Bettina Walter, que la tinc aquí. Sí, sí, te veo, perquè tinc otra pantalla con los Zooms, però por derechos de autor o por derechos de imagen, si sales por pantalla, aceptas automáticamente que sales por imagen. Por eso invito a salir, pero si no salís no puedo pincharos. Está todo como muy pensado. Pum, pum. Els països grans dels països petits, Grècia, un Mediterrani del Sergi de l'Astor, ara seria perfecte. Un Bàsil en Bulgària de la Míriam seria perfecte, de Distinto Films. Però hi ha tots els altres amb els quals no tenim tanta tendència a produir. Lituània, Letònia, Estònia, Txèquia, Xipre, Malta... Jo no sé dir pel·lícules de Malta. A mi... Però aquesta mirada cross-border, tendir una mà, està co-development. Per què? Perquè si mirem l'escala de punts, i ara vaig a... Pum, pum, recupero, arxivos... aquí, development. Development. Vaig a l'escala de... Sí, perquè vull explicar-vos els criteris, o sigui, les coses en comú i tal i qual, vaig en diagonal, però aquí veureu on es reparteix els frequently asked allonses... Cui! Veus per aquí. Ah, ho tenim. Que ells entenen i com distribueixen els punts a co-development, la work criteria, la rellevància, la quality of content activities, el project management i la disseminació. A co-development, la primera regla per ser elegible, tenir l'acord signat. Si no el teniu, és que no obriran el dossier, no podreu dir ni tan sols qui sou. Aquest acord és un document, és un annex que penjareu en la FTP, i és un acord entre vosaltres on expliqueu què fa cada un dels productors en el desenvolupament. Si un es dedica a fer el càsting, l'altre està buscant localitzacions, si l'altre està desenvolupant el 3D, si un està buscant finançament, perquè pot ser un desenvolupament financer, si un està fent la reescriptura de guió, i d'aquests 60.000 que us donen, el feu co-beneficiari i pot ser 50-10. Evidentment que aquest ràtio de development no ha de ser en absolut el ràtio de coproducció final, és només pel development de mèdia. Primer criteri. Segon criteri, el treball aquest de l'agibilitat, tenir el treball en tres territoris, i anem a com es concedeix. No hi ha preguntes? No. Award criteria. 40 punts, atenció, a rellevància. Estàvem parlant dels països de baixa capacitat. Obro aquí, Ho veieu?
El A... Pam, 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 pam... És la part, la part A i la part B... la part B... Level of collaboration between the production companies in terms of joint development... Sí. A la part B és justament qui fa què en aquest acord de codesenvolupament. Però vull que us fixeu en la part C, que és la dimensió del projecte quan esteu establint relacions amb altres mercats, incloent low capacity countries. Aquí hi ha 10 punts. O sigui, si a co-development són 100 punts i el mínim per aprovar són 70, perquè si no arribeu a 70 per qualitat, es guardaran els diners i se'ls emportaran a casa. O sigui, no els volen repartir a projectes que no tinguin més de 70 punts. Per tant, és així. La baralla és que hi ha 10 punts, t'estan dient clarament que si tu estàs codesenvolupant, podeu tenir més d'un codesenvolupador, no es donarà el cas, però esteu oberta la porta a que tingueu, sigueu els líders i desenvolupeu en dos territoris més. Això seria rifar el rizo. Doncs aquí teniu els països. The following media en el call 12 és Croàcia, Txèquia, Estònia, Grècia, Polònia, Portugal, Romania. I en el número 13, que és el grup B, Valdemorillos de Abajo, teniu tots els altres. Curiosament està Luxemburg i Liechtenstein. Amb tots aquests, inclou països que estan en negociació d'entrar a Mèdia, perquè sabeu que Mèdia va per avançat sobre els països membres de la UE. No s'admet, no us passarà, sé que no us passarà, perquè costa molt de finançar a nivell europeu, no us passarà, però no pot ser que firmeu contracte i el projecte ja estigui a sala de muntatge. Si el projecte ja està rodat, automàticament sou no elegibles. S'entén? O sigui, es permet que tingueu un development molt avançat. Es permet el calendari, es permet a cost elegible, des de data sol·licitud, 10 mesos fins a factoria principal. Però esperem que quan firmeu contracte el juny o agost, que és molt de temps, realment estem parlant que a l'agost del 22 encara estaran firmant contracte el 21. Se li solaparà amb la convocatòria del 22, que ja en parlarem i farem sessions. Per tant, sobretot que el projecte no estigui acabat. Això amb TV Online, ara ho veurem, és crucial. Era per dir-vos-ho pel tema del calendari, que abans no havia comentat en Slate. Amb development, una cosa, aquí us poso els diners, ull aquest dato. Això que us poso per pantalla, això és ja el primer canvi. Slate l'han millorat, a la meva bola de cristal, seguint amb la broma de Sagitario, Stephanie, que ve en tu futuro, crec que hi haurà un moviment migratori de single cap a Slate. Per què? Perquè Slate t'estan demanant tres territoris d'elegibilitat per un projecte. Pues ya que estamos, vamos a por más dinero a más proyectos. Perquè aquí em demanen sí o sí el codesenvolupador i, a més, em baixen els diners. Usualment, aquesta bossa de diners que veieu de 5 milions eren 7 milions, 8 milions. Clar, t'estan dient... Donem co-development, donem a single project, però volem coses molt concretes. No us estic dient que us aneu a la desesperada a l'Slate. Igual us compensa més, no oblideu que teniu 7 anys per davant. I per tant, esperem a veure què passa quan jo vegi resultats i datos per països i també per Espanya, per Catalunya, què en traiem de la collita, quins són els moviments, però jo auguro un moviment migratori cap a Slate, perquè al final he vist les estadístiques i ells usualment es presentaven uns 300 projectes i otorgaven uns 70-80. Era un de cada 4, un de cada 5, amb single project. Ara ells ja preveuen que rebaran només 200. Per què? Perquè com que 70 és el mínim punt per suspendre't, que això no estava, i només esperen otorgar 50. O sigui, esperen un de cada 4, però sobre 200. 50 projectes. Clar, 5 milions és per això, perquè han pujat el nivell de sèrie, que tens 60.000, és l'umsum, sigui el que sigui, novetat, pot ser animació, que ja ho era, ficció, del pressupost que sigui, documental. Han obert la categoria de 100.000 euros per sèrie de 20 milions, i és això. Per tant, seran com molt més selectes en aquesta comercialitat entesa a l'europea. Pum, pum. Coses més. Pregunta, sí, que bé, que bé. Bettina, te estoy viendo por pantalla. Podrías salir si quieres, si tienes prevención. Ahora ya has admitido, ¿eh? Si has admitido, entra. Con todos ustedes, Bettina Walter, ya tienes derechos de imagen.
go. Hola, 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 buen día. Que una pena que no podemos ver a todos juntos, ¿no? Y tener una sesión solo para el Slate, solo para el single o el nuevo cupo y tipo programming, porque, claro, con los cambios es muy interesante para nosotros todo lo que nos cuentas, Alex. Muchas gracias por la presentación. Y esto, los puntos, para conseguir los puntos para los países LCCC, ¿no? Low Capacity Country, yeah. Ya nos dan puntos si he encontrado una coproductora que me va a abrir el acceso o la venta a un canal de estos países, o tengo que tener ya cerrado una cosa para conseguir los puntos para este país. Es una pregunta excelente. Es una pregunta excelente porque ellos te piden, para ser elegible, que presentes un agreement con este productor europeo, a poder ser de low capacity country para sacar los puntos, pero puede ser cualquier otro. De hecho, es necesario, si no, no eres elegible. Y ese acuerdo va a ser valorado en función de lo que explica el acuerdo. Puede ser simplemente un acuerdo para pasar el trámite, o que realmente está explicando qué y quién hace qué, cuándo, por qué y por cuánto. Bien delimitado, porque os habéis conocido en el pasado en EAVE, porque le hiciste service hace 2 años, porque le hiciste de documentalista en otro proyecto, porque os conocisteis en un festival. Y de eso se crea una sinergia que se explica quién hará qué y se puntúa. Puede ser un trámite, pero es obligatorio. Y este agreement es un letter of commitment, que lo puedes llegar a desarrollar en un deal memo de co-desarrollo. Again, no es un contrato de coproducción, simplemente es para co-desarrollar. Es más, el concepto que yo me gusta explicar es co-desarrollo, co-creación, co-financiación, colaboración. Como decía en Cultura hace 2 días, el no sé si co es un prefijo o no. Pues, ¿te he contestado, Bettina? ¿Sí? Tengo otra pregunta. ¿Los e-forms para Single Slate y TV Programming, a partir de cuándo están online? Perdón, ¿te puedes acercar un poco más al micrófono? Porque no los tengo micrófono. No, los e-forms aún existen, ¿no? Los e-forms, eso aún. Vamos a corregir. Existe un. Todo es telemático, llámale e-form, pero el formato es e-grant, porque todo está alojado en la plataforma de la comisión que os he enseñado en el primer capítulo, que es la Funds and Tender Portal, donde están todos los programas. Y buscas... ahí podemos ya rellenar todo. Exacto. Ya está abierto. Lo que pasa es que, como van contra reloj, porque el formulario tiene 4 partes, la A, que es la burocrática, quién eres tú, lo podríamos mirar, ¿eh? Está especificado. La parte B, que es donde tú rellenas el proyecto, la parte C y todos los anexos, donde hay toda la parte de elegibilidad. Los no, de que ya está abierto. Pero sí, el formato es telemático y todo está alojado ahí. Sí, sí. Es más, a diferencia del anterior, donde la parte de los 10 megas tú tenías tu layout y lo hacías como tú querías, ahora te bajas un template con un máximo de 70 páginas y ahí lo vuelcas todo. Perfecto. Pero todavía no lo han publicado. Este es el problema. Nos hemos lanzado al ruedo el día 11 sin tener todo publicado. Gracias por aceptar la invitación de salir por Zoom, Bettina. Y seguimos. Cric-crac. Una mateixa empresa pot estar present en una convocatòria com a sol·licitant i a una altra com a co-desenvolupador? Excel·lent pregunta. Han complicat tant el camí del co-development, i com que volen que hi hagi aquesta xarxa, que la gent participi, tu pots anar només una vegada com a líder per any pressupostari i convocatòria. És a dir, has de triar o Slate o co-development com a líder, però tu pots anar a co-development com a beneficiari, co-beneficiari, minoritari, tantes vegades com vulguis. El que vol dir que estàs enfortint la relació hoy por ti, mañana por mí. I aquí és on no entren les filials, que em preguntava, no sé qui m'ho preguntava, però jo poso l'exemple del David, per fer tropa, perquè per fer-ho fàcil. N'hi ha moltes de filials, eh? Set màgic. ¿Puedes declararnos, por favor, si un crédito de producción ejecutiva se admite o no para la obra previa elegible? Es un cargo en España más común, tal vez, que el productor delegado. Efectivamente, saps que ho he repetit
fins no parar. En el seu moment van fer la homogeneïtzació del que consideraven ells un productor delegat, i ho van originalment, quan no havia els països membres, admetien cap de producció, admetien productor associat, demanaven, havia com 5 categories. Ho han anat reduint, per homologació, i per ells s'han acabat amb productor delegat o productor. No val el crèdit de productor executiu. Per tant, jo sempre ho dic, inclús a les empreses que comencen, tu tingues els crèdits que vulguis, productor executiu, però guarda't també que l'empresa surti com a productora o tu com a productor delegat o productor, amb el nom. Com a productor executiu no em serveix. No em serveix per mèdia. I la tercera línia que us ho vam explicar el passat 11 de juny és la de TV and Online Programming. Aquí us oferim un resum. I en comencem on estan els diners. Ara hi ha molts diners, a Slate Funding, però on hi ha el diners a TV Online Programming. Per tots aquells que l'heu tastat o que ho heu intentat, en el seu moment érem kings a Catalunya amb animació, gràcies a Imira. Però sobretot, gent que l'ha tastat i que li ha anat bé, doncs Ivana Genjo, amb Elvi Riboldi, Miriam Porter, amb La Llum d'Elna, Polar Star, em consta, ara estic dient un, dos, tres, bon, otra vez, en els darrers temps, i Polar Star, darrerament també amb l'Alhambra, que és la que estan fent ara. Tradicionalment és per big players. Per què? Perquè era molt complicada aconseguir la col·laboració dels canals de televisió, que fossin, és a dir, signar les llicències de 7 i 10 anys. Però anem a la convocatòria nova. Què ha canviat? Important. Ha canviat que fan un giro cap a la comercialitat. I, per tant, han obert, no només el tope era, en comencem pel principi, perquè si no us atabalaré. Fins ara era 3 canals de 3 països diferents per ser elegible. No, 2 canals. 2 canals, broadcasters, o plataformes. I amb això ja sou elegibles. Podeu anar amb TV3, Espanya. Amb Televisió Espanyola, Espanya. I podeu anar de la mà d'una altra. 2. Amb 2 ja ho tindríeu. Què ha canviat també? Que havia, a dintre de l'escala de punts, i ara ho veurem, no agafo l'iPad, tranquils, no agafo l'iPad encara, si no m'adalanto. Havia també, a més canals, més preventes, més puntos. I era com, si hoy es martes, esto es Bélgica, tenemos a Lituania por 5.000 euros, tengo un punto más. Ho han tret, ja no hi ha aquests punts. Ja no és crucial anar, especialment en documental, i estic veient la Betina, amb 7 o 8 canals de preventes. Perquè va cap a un altre costat. Va pel fet que el projecte realment estigui molt ben estructurat a nivell artístic, que els dos canals siguin sòlids i que hi hagi realment un coproductor. I el top era, han igualat els diners de documental, ficció i animació, us donen 15% del cost de producció, cash, evidentment és release per plataforma o televisió, oblideu-vos el cine, aquí el cine no entra. I aquest és el 15%, amb un tope de 500.000, però obren una porta intermitja per pressupostos entre 10 i 20 milions d'un milió d'euros. Aquí les sèries. I per sèries de més de 20 milions d'euros us donen 2 milions. Subvenció absoluta. És un lumsum. Heu de portar aquests dos canals. En el cas de la mitjana, la via mitjana i la d'un milió i la de 2 milions, heu de tenir el coproductor signat i com a co-beneficiari. El que ha canviat també és que heu d'anar, com que és un avió en pista de salida, us recordeu la primera pregunta? És possible que jo, el Carlos Fernández ho feia, és possible que jo pida l'ajuda de desenvolupament i l'ajuda de... Sí, claro, el mismo proyecto en tiempos diferentes o a la mismo tiempo, pero hay proyectos diferentes, o el mismo proyecto en el cronograma diferente. Doncs, heu de tenir el 40% del finançament in place. Aquest 40% no pot ser diner propi, ha de ser d'altres fonts. El coproductor, drets de venda, agents de venda, distribuïdors, plataformes, in-kind, AIs, fundacions, el que vulgueu, demostrable. Ha baixat del 50% al 40%, que està estupendo, perquè això sí, ha de ser de tot el projecte, el 50% ha de ser diner europeu. Per tant,
Aquí sempre juguem amb el rol dels nou players. Per una banda, us faciliten que d'aquests dos broadcasters, són de 3 a 2, poden ser broadcasters i plataformes, millor si són europees, en aquest sentit. I si no ho fossin, ojo a que només es quedin el 50% dels drets. Perquè, dels diners que col·loquen, i allò va amb els drets. El que no ha canviat, i això sí que és la pedra de toque, que és on hem picat molta pedra al llarg dels anys amb TV, i ara rename, com us deia, un rebranding, TV and Online Programming, és en el temps de llicència. Heu d'assegurar-vos que d'aquests dos broadcasters i tots aquells, que encara que ara ja no puntuen per se, però que es fa molt bonic dir que teniu preventes i que, a la casa documental, heu de que quedi ben clar en aquesta letter of interest, letter of commitment, si no contracte, dil memo, la següent cosa, nom del projecte, nom, diners o percentatge de participació i sobretot el període de llicència, 7 o 10 anys. És a dir, per menys de 7, si són drets d'antena, és no elegible. Si a més aquell canal, broadcaster, plataforma, és coproductora, per menys de 10 tampoc és elegible. Perdoneu, per més de 10 no és elegible, perquè al cap de l'any 11 es protegeix el productor independent i us retornen els drets a vosaltres. S'entén? 7 i 10 anys. Ells ho miraran. Fins ara eren molt magnànims, com que tenien tants canals, permetien que el dossier progressés només eliminant el canal que incomplia la LOI, la carta d'interès, la carta de commitment, el contracte que incomplia. Però ara invaliden tot el dossier. Per què? Perquè la convocatòria s'ha fet molt més suculenta, molt més interessant, i per tant el que volen protegir és el productor independent. Per tant, quan signeu amb un player, que a l'any número 8 el retornen per vosaltres, dels drets d'antena. I són coproductors, els drets d'antena, i el retornen a l'any 11 per vosaltres. Màxim 7, màxim 10. Per suposat, les ventes, si són coproductors, continuen rendint, els hi continuen rendint. Ells només perden el dret de broadcasting o de streaming. Però si són coproductors, i vosaltres ho veneu, sempre poso la mateixa broma, ho veneu a Botswana o a Zimbabwe, a l'any 11 els doneu la part proporcional que els correspon. Volia, pum, pum, pum. Ah, mira, veus que bé? Pregunta. Bettina, ¿ya podemos enviar preguntas sobre TV Online Content? Claro, pues ya estamos en un TV Online porque nos queda poco tiempo. Stephanie Volukovic, recuperemos una pregunta de Slate que me parece oportuna. En Slate, ¿debemos ser mayoritarios de todos los proyectos que presentamos o se acepta un 50-50? Muy buena pregunta. El que presenta la solicitud, teóricamente, tiene los derechos de autor sobre la obra. ¿Cuál es el límite que fijan? 50%. Por tanto, en Slate Funding, podéis ir a 50-50, pero en co-development también. Es más, pregúntame esta mañana, María y Natalia, hemos hecho los deberes, han abierto en nuestro canal interno de oficinas, 44 oficinas, un canal de preguntas y respuestas contra reloj. Porque claro, entonces me las he impreso y está aquí puesto. En co-development, aunque tú seas el líder, pide 60.000 euros y vas a 50-10, puede ser que vais a 50-50 con los derechos de autor y que el derecho de autor esté en el otro lado. Se admite. TV Online. És que a TV Online vull mirar també aquests quatre criteris, que són les quatre paraules, que és rellevància, disseminació de resultats, perquè també aquí ho veureu, és a igualtat de condicions, en empate passa a la següent categoria, en empate passa a la següent categoria, i vull veure què reflecteix de l'escala de punts. I com que mai me'n recordo, perquè sempre hi ha una variant sobre aquests 100 punts, 30, 35, 40, 25, però clar, us ho jugueu. Ah, bueno, això que esteu veient ara, sobretot, és allò que sempre parlem, El projecte que aneu a fer té una IP, TV Online Programming, 40% in place, European, two channels and or broadcasters and more. Teniu les tres categories. El projecte que presenteu, com qualsevol pel·lícula de distribució, si penseu en qualsevol cosa de coproducció Urimash, teniu la columna de ficció, la columna de documental i la columna d'animació. I llavors, cada càrrec dona punts. El director us dona 3 punts. Anem aquí,
El director a ficció es dona 3 punts. El guió, 3 punts. A l'actor principal, 2 punts. L'actor 2, 2 punts. L'actor 3, 2 punts. El compositor, 1 punt. Al final, sobre una escala de 19, m'heu de tenir 10 que siguin europeus. Perquè si realment és una coproducció financera i tot va, al final és una cosa que no té tots aquests escala de punts, es considera no elegible. Llavors fan la divisió pel gènere documental, que documental al tope és 13, i per tant, com t'estoy viendo, Bettina, repasso per a ti, el director del proyecto, 3 puntos, el autor guionista, 3, compositor, 1, el diseño de producción, 1 punto, de fotografía, 1 punto, editor, sobre 13, sácame 7 que sean europeos. I en animación, sobre 19, sobre 19, heu de treure 10 punts. Però cada un lo suyo, en aquest cas, storyboard, supervisor d'animació... Com que això ho tindreu i haureu de llegir, ara anem a que us deia dels 4 criteris i anem empaquetant. Aquí, els 4 punts. La primera és rellevància, 30 punts, que es divideix en 15 i 5, la dimensió europea i el valor de producció. Com veureu, en aquests punts mai es regalen punts per tenir més canals, i em sembla que és una evolució important. Una altra cosa que han canviat d'aquesta evolució del TV Online Programming és que us recordeu que no admetien segones i terceres temporades de sèries d'èxit? Doncs ara ho admeten. En principi van fer un primer pas amb les de ficció, però no amb animació o amb documental, i ara tothom pot presentar segones, terceres temporades. Amb la qual cosa et s'està dient que van a una part comercial, perquè si ho admeten, no està dit, però van a cavallo ganador també, perquè si tu presentes Babylon 4, doncs Babylon ha sigut una sèrie que ha tingut molt d'èxit amb TV Programming, a més de les de millor. El Project Management només donen 5 punts, i aquí la disseminació, que és el tema de tenir una garantia mínima, us otorguen amb divisió, amb total, fins a 30 punts, i la part de la garantia mínima amb un agent de vendes, una estratègia de distribució, 15 punts. Again, aquí teniu el valor final, mínim 70, novament, són rígids, és a dir, estan dient, tenim un llindar de qualitat, i la distribució, i aquí repeteixen la mateixa rellevància, en cas d'empat a puntuació de rellevància, passaran a la disseminació. En cas d'empat a disseminació, passaran a qualitat de continguts a les activitats. I finalment, el desempat és Project Management. Ara sí, són les 12. He intentat fer un catch-up. Més preguntes, que tenen prioritat. Mireia, hola, Mireia. També, et deixaria que fessis un zoom, però no vull posar-te en un apuro. Et llegeixo la pregunta. A TV en online content, Mireia Graell, Ringo Media. A TV en online content, a l'streamer s'hi posa worldwide, també et compta com a mínim 2 territoris, correcte? Com han explicat el development? Excel·lent pregunta, veus que bé, com ho recordes? Aquí no, Mireia, aquí són inflexibles. És a dir, han fet la màniga ampla per la legibilitat, pel que suposa que una IP europea es vegi molts llocs, perquè és la teva experiència prèvia, però per demanar l'ajut, són inflexibles en aquest cas, perquè com que el 50% del finançament ha de ser europeu, si tu aportes algú que es queda tots els territoris, worldwide, deixa de ser el 50%. El que volen és que es quedin certs territoris. Ejemplo, Netflix. Es pot fer, no diré l'exemple, però el tenim, hem pogut quadrar el cercle. Tu has de treballar amb l'operador. Com ja es deia abans, tu podies anar a Marte, i Arte et valia, és un contracte, un territori. El que suma aquí són els contractes. Si un contracte porta molts territoris, val per un contracte. Ens va passar amb Disney, ens va passar amb Arte, i ara està passant amb les plataformes. Per tant, no fan aquesta discriminació. Hauries de tenir, difícil, Netflix Middle East, Netflix Latam i Netflix Àsia. 3 contractes. Olé! És el mateix, però ha de ser contracte-territori. Si un contracte és territorio-el mundo, un territorio-el mundo. I no volíem finalitzar aquesta sessió de l'11 de juny fent-vos unes recomanacions i explicant les novetats.
Les novetats a les línies, tot el que us he explicat, coses que heu de tenir. FTP, Ali Grant, heu d'estar, us ajudarem, nosaltres també estem fent la carrera per aprendre. S'acaba la diferència entre països grans i països petits. Es facilita el camí als països de baixa capacitat de producció. Faig aquí un stop al resum perquè entra una pregunta. Cric-crac. Per a co-development worldwide, sí, oi? O necessites tres territoris? Sí, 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 sí. Ja us he dit que teniu que borrar la pissarra, A TV Online Programming, que és Big Money, venim de gestar. I ara entrem a producció. Les dues primeres línies eren gestació. Podeu tenir la camada morta. A TV Programming, no. Teniu 40% i l'avió està per despegar. Elegibilitat per la gestació. Sí, s'admet que amb una plataforma ja inclogui els tres territoris, demostrable. Ho preguntava a Carles Torres per WhatsApp. A TV Online, no, perquè us demanen dos broadcasters, però com que hi ha una mirada de territoris, una mirada que no puntua, això no ho han arreglat, però que aquí porti més canals, que tingui, que ho tingui més farcit, et donaran més puntuació en funció que sigui contracte territori. No, o sigui, el que val és el contracte, no el nombre de territoris que van al contracte, perquè si no Netflix és el mundo. M'he quedat amb les coses noves que heu de tenir clars de tot el compendi. S'amplia el període d'elegibilitat, és molt bonic. Anem a Copyright 2014 i teniu més on escollir. S'iguala el paper de les plataformes amb els broadcasters, ho hem vist. Aquesta paraula s'incentiva la col·laboració crofronterera, no? La col·laboració, coparticipació, cofinançament, cocreació, col·laboració. El partner pot ser beneficiari també, en la manera que ho digueu. Canvia el temps de gestació, de 8 a 10 mesos. La mirada aquesta de gender balance, puntos, no només que sigui pels punts, sinó que sigui real. La mirada de sostenibilitat, aquí jo em trenco les banyes, perquè després del Covid em costa molt pensar com era sostenible sense Covid o amb Covid, però perquè no oblidem, els costos de producció s'incrementen, i això és demostrable. El lump sum de l'Slate, el fet de que menys paperassa i us fan confiança. Més diners, especialment amb sèries. No cal tenir el registre, el temps en el registre mercantil per sol·licitar-ho. I el fet que augmenta el ràtio, el fet de que no sigui un lump sum, de cofinançament per part de la comissió, encara que més late els criteris s'hagin encongit una mica els diners per peça. En el cas de documental, segur. Ara és quan jo us faig les recomanacions. He fet un resum de les novetats. Quan ho editem, sortirà un ròtol que posa recomanacions, un ròtol que sortirà... Però recordeu, ja sé que busqueu el diner de Mèdia, que Mèdia s'ha convertit quasi com la Pompeu Fabra de les subvencions. Poca gent al final ho treu, no? I que descoratja molt. Però el gran gir que m'ho va explicar en distància curta la directora, l'Olivia Recalde, que volen manifestar, és que Europa és diversa. I per tal de tenir un audiovisual fort a Europa, el que busca Mèdia és diferenciar-se d'una ajuda estructural. I això m'ho va dir ella, m'ho va explicar i ho vaig entendre perfectament. En els darrers 7 anys hem entès Mèdia sempre com un ajut complementari que permetia jugar, qui podia, clar, amb els requisits, amb ajuts autonòmics, locals, si hi havia ajuntaments, autonòmics, nacionals, IK, ICEC, i TV3, i aneu jugant, i accediu amb igualtat de condicions als d'Europa. I ara el que es vol és que Europa sigui un pas més perquè allò veritablement que teniu, que podeu tenir ajuts locals o nacionals, tingui aquesta perspectiva cross-border, aquesta comercialitat europea des d'origen, que ho vas envolupar amb un productor des d'origen, fent xup-xup des del principi, i acompanyar-vos. És per això que hem posat el deadline el 17 de novembre per donar-vos més temps en el co-development, on és obligatori tenir el co-desenvolupador. Segona recomanació, llegir, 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 llegir. Billy Wilder, remix. Preguntar, preguntar, preguntar. I nosaltres respondrem, buscarem, farem allò, remengarem i buscarem la resposta. I després, l'última recomanació és, sobretot, la visió internacional. És a dir, ningú us obliga a anar a Mèdia, penseu,
Penseu que el vostre fill, novament filla, el símil amb la gestació, té aquesta mirada internacional. Per mi és important. No hi ha tema, sinó hi ha mirada. No és que sigui el tema, allò que de, com la pel·lícula que sempre explica la Carla Simón, no? Quan està farta de fer, de promocionar Verano 1993, estiu 1993, és que no és la història, o el Carràs ara, que està rodant enhorabona un any d'espera, no és que la història sigui local, és la mirada internacional. Us deixo amb el vídeo. The Funding and Tender Opportunities Portal, or FNTP, is the entry point for participants and experts in funding programs and tenders managed by the European Commission and other EU bodies. It is a single platform on which the European Commission's funding opportunities, known as calls for proposals, are published. This includes funding opportunities managed by EASER. To apply for funding, you will first need to find an appropriate call for proposals. There are several ways to find calls for proposals on the FNTP website. One way is to enter keywords into the search bar if you already know which funding area you are interested in. For example, if we enter sport in the search bar and click on search, this will display all calls related to the keyword sport. Another way is to click on one of the funding programs from the list in blue. For this example, we've taken Erasmus Plus. Click on Erasmus Plus to go to the Erasmus Plus program page. On the program page, scroll down to the search bar under the title Find Calls for Proposals in the Erasmus Plus program. Here you can enter relevant keywords in the search bar to show the related calls. For example, youth or Jean Monnet. Or you can simply click on the View button. This will then display all calls that are part of the Erasmus Plus funding program. Use the filters on the left-hand side of the screen to refine your search according to whether the call is open, closed, or forthcoming. Once you have found the call you are looking for in the search results, click on the title of the call to open it. You will now see all the information you need to know about the call in order to apply. When you are ready, select the type of your submission and click on Start Submission. For information on how to submit your proposal, follow the guidelines in the How to Participate section of the website. Here, you can find out how to find partners, register your organization, and submit your proposal. Please note that you will need your PIC number, which stands for Participant Identification Code, in order to submit a proposal. You can also find further support materials and manuals in the Get Support section. Make sure you have read all the relevant information in the online manual before you begin your submission. And of course, if you have any technical difficulties with the Funding and Tender Opportunities website, you can contact the FNTP IT Help Desk. Good luck with your proposal.